Hola, soc Jaume Vallcorba de la Fundació Catalunya Estat. Ara veurem amb què ens limita el nostre desenvolupament el dèficit fiscal referit al Port de Barcelona. El senyor Sixte Cambra, que és el nou president del Port de Barcelona, es queixa de que pràcticament no es pot fer res al port. També es queixa de que una gran entitat que es diu Puertos del Estado no ha invertit mai ni 5 en el Port de Barcelona i en canvi sí que els ingressos que genera el Port de Barcelona els hi agafa i els reinverteix en altres ports d'Espanya que són totalment deficitaris. Com va començar això dels ports? El senyor, en aquell temps, fa molts anys, el senyor Joaquim Garrigues, que era ministre, es va inventar el que se'n diu ports autònoms perquè es poguessin autogestionar i en va crear 4, que era Barcelona, València, Huelva i Bilbao. Però, esclar, l'alegria dura poc a casa del pobre i el PSOE va tornar a recentralitzar això gràcies a un alt funcionari que es deia Fernando Palau, que li havíem de donar les gràcies, que es va inventar Puertos del Estado i va recuperar el control a Madrid, que és un gran port de mar. El PP, resulta que Convergència i Unió, amb els pactes del Majestic, va poder recuperar part d'aquest autogovern, però també va durar poc perquè amb la majoria absoluta que va tenir una altra vegada el PP, l'Álvarez Cascos va tornar a recuperar tot el poder per a Puertos del Estado. El problema el tenim ara, perquè la multinacional Hutchison, que es fa càrrec de tot el moviment de contenidors, que és la multinacional més gran del món en moviment de contenidors, resulta que no podrà treure els contenidors del Port de Barcelona en via ferroviària d'amplada europea perquè encara no està fet. Això està dissenyat, sembla que deu tenir fa 28 anys, quan era ministre el senyor Borrell, que ja se'n parlava de fer els accessos al Port de Barcelona amb amplada europea. Això només costa 700 milions i que no ens diguin que no ho poden fer perquè el senyor ministre, el senyor Blanco, acaba d'aprovar fa 2 mesos una inversió de 3.500 milions del TGV o de l'AVE que ha d'anar de Madrid a Badajoz, que potser portarà 100 passatgers cada dia. I també ara s'inaugurarà aviat l'AVE que va de Madrid a Santiago, que ha costat 12.500 milions d'euros. Aquest és un greu problema que està afectant a la competitivitat de les nostres empreses.